dura derrota dissabte del CAC 7 Balomano Granollers. Les jugadores de Salva Puig van caure a casa amb l'Unicaja Banco Gijón per 29-31, després de jugar uns primers 30 minuts gairebé perfectes. Les granollerines, però, van sortir desconnectades a l'inici de la segona i les asturianes ho van aprofitar per capgirar el marcador i manar el joc, imposant el seu ritme i obligant el CAC 7 a anar sempre a remolc. Hem tingut l'oportunitat de marxar de 5 al descans, hem perdut, bueno, hem fallat l'últim llançament, ens han fet un gol ràpid i s'han ficat a 3, i al partit de la segona part no hem sortit bé, ja s'han agafat confiança, i llavors ja hem anat una mica a remolc, no? La segona part el Gijón ha sigut millor, i al final ho hem intentat i ens hem posat en empat, però bueno, petits detalls ha caigut del partit pel Gijón. La primera part sí que l'hemos dominado nosotras, hemos podido marcar nuestro ritmo y tal, pero la segunda parte pues, nos ha costado entrar después del descanso, y hemos entrado más en su dinámica de partido y esto no nos ha beneficiado. Les de Salva Puig van dominar de principi a fi la primera meitat, imposant la seva defensa i sortint amb efectivitat a la contra, on de nou Ona Baller, amb 8 gols, seria determinant. Marta Mera Sotapal realitzaria una actuació de 10 i això propiciaria el domini ofensiu de les granollerines, amb una Júlia Guarieiro dominadora i Carmen Prelchi traient petroli al pivot. Al límit del descans, les de Granollers podrien haver marxat de 5, però seria el Gijón qui reduiria la diferència amb un darrer gol, que rebaixava l'avantatge a només 3 gols i suposava un cop anímic per les de Puig. La pel·lícula del partit canviaria radicalment a la segona meitat. Un parcial de 2-8 col·locaria el Gijón per davant i un cop manant al marcador, les de Cristina Cabeza marcarien el ritme de joc, obligant a les granollerines a anar sempre a remolc. L'actuació de Juliana Borges i Aida Palicio, amb 2 amb 8 gols, i el treball a pivot de Naila de Andrés, amb 6 dianes, va fer estralls a la defensa del CAC 7, que tot i amb això arribaria a empatar 29, amb 2 minuts encara per endavant. Les de Salva Puig no van aconseguir gestionar aquest final de partit com tocava, i per contra les asturianes no van fallar en el moment de la veritat. Bueno, hem canviat una miqueta la defensa, hem pressionat més, hem fet una mixta, dues mixtes. Bueno, això ens ha donat per empatar 29, però després petits detalls, una parada al porteria, més el rebot, més no sé què. Bueno, ja s'han fet gol, nosaltres no l'hem fet i aquí ha estat el partit. Una derrota dolorosa que deixa el CAC 7 Balomano Granollers en només 5 dels 10 punts possibles fins ara a la Lliga, situades a la 8a posició a la taula i amb l'obligació d'oblidar ràpid aquest entrebanc per afrontar amb garanties la propera sortida a la Lliga. Aquest divendres, a la pista del CUE, al Lanzarote.